La universitat són moltes coses. Algunes persones, a lo millor, al carrer pensen que la universitat és només que els estudis, les classes, els exàmens, el títol. No es veritat. Los recuerdos del DISE ya quedan muy atrás, ya falla un poco la memoria, pero bueno, sigo teniendo ahí en la mente aquellos momentos post-estatutos donde se intentaba o intentamos desde diferentes ámbitos cómo llegar a los estudiantes, cómo hacer aquella universidad que se pretendía más democràtica, más plural, más ideològicament comprometida. Quan penso en aquella època i penso en les coses que farem bé i en les que no farem tan bé o en les que devien haver fet i no farem, és de veres que la meva imatge era que hi havia que obrir portes. I obrir portes significava, en el cas dels estudiants, donar-los un espai on ells pogueren sentir que la universitat els acollia. Una institución como la universidad, que viene de antiguo, yo creo que es la institución que más en el presente ha de vivir. ¿Por qué? Porque las generaciones son siempre presentes. Aporta moltíssimes coses, si no és un servei que moltes universitats de l'Estat han intentat copiar o millorar-lo si poden, però han intentat sempre tindre com a model la Universitat de València perquè van ser pioners en el seu moment. Creo que en la universidad suceden otras muchas cosas aparte de lo que sucede dentro de las aulas y creo que el crecimiento de las personas las enriquece mucho más allá del mero título. Para mí significa complementar todo lo que viene siendo mi vida universitaria, el salir de las aulas, el tener unos objetivos más que no sea solo estudiar. Yo recuerdo cuando estaba estudiando filología y al principio no existían, yo viví cómo se implementaban los programas y los recuerdo, bueno, con un momento de enorme ilusión y de respuesta a una necesidad que creo que yo y que otras personas teníamos. A veure, una universitat té sobretot l'objectiu de formar bons professionals, no? Tindre una bona docència i una bona capacitat d'investigació per a formar bons professionals. Però també té una responsabilitat en formar ciutadans i ciutadanes, que ja ho són, però que en el futur ho seran també. I a més, deuen de formar persones. Treballar en els joves com treballem en nosaltres mateixos, no? Per a llaurar una llavor de solidaritat, d'estima cap a l'altre, de convivència. Sense estudiants i estudiantes, la universitat seria un centre superior d'investigació, seria potser altres coses, però sens dubte no seria una institució anomenada universitat que va néixer a l'edat mitjana i al Renaixement i que encara continua sent, més que mai ara, una peça clau al cor de la societat.